L'Ajuntament de Terrassa cobrirà 35 places d'agents de la policia municipal per jubilació fins a finals d'any. Aquest 2019 també hi ha convocades 6 places de nova creació per augmentar la plantilla. El consistori reconeix que, malgrat tot, els efectius es mantenen per sota de les necessitats de la ciutat. Després de més d'un any de mobilitzacions, el moviment per unes pensions dignes evoluciona. A partir d'ara, les concentracions dels dilluns davant l'Ajuntament s'alternaran amb marxes o sortides per diferents punts de la ciutat. Els responsables volen així donar més visibilitat a les seves accions de protesta i difondre encara més el seu missatge entre la ciutadania. En aquesta primera hi ha participat més de 350 persones i han anat fins a la Casa Bauman. El proper recorregut es decidirà dimarts en assemblea. El Terrassa Futbol Club torna a sumar després de dues derrotes. Ho fa amb un punt aconseguit davant de l'Europa, el Nou Sardenya, en un partit que acabava sense gols. Per la seva banda, el Sant Cristòfol guanyava 0-2 al camp del Castelldefels i fa un pas més per assegurar-se a la categoria. Bona tarda. La policia local de Terrassa es renova coincidint amb la jubilació de 56 agents. Aquest any hi haurà una convocatòria de places de nova creació per a la policia que faran augmentar la plantilla, encara que des de l'Ajuntament s'avisa que els efectius es mantenen per sota de les necessitats de la ciutat. L'Ajuntament reposarà 35 agents de la policia local que es jubilaran fins a final d'any. Darrerament ja se n'han jubilat 21 i la resta ho faran en els pròxims mesos. Per aquest any també hi ha convocades 6 places de nova creació per a la policia que augmentaran la plantilla. Tot i això, i segons l'Ajuntament, els efectius es mantenen per sota de les necessitats de la ciutat. Pel que fa a la promoció i mobilitat interna, es cobriran 2 llocs de caporal, 3 d'agents i un inspector. Tots aquests moviments que aprovarà el ple formen part d'un pla més ampli, aprofitant que la llei de l'Estat ha rebaixat la taxa de reposició d'efectius al 15% i que ara permet una certa recuperació de la plantilla per a les necessitats actuals. Aquest pla també preveu la contractació de 6 places d'administració i 6 agents socials. Tot i que aquestes 12 places no són directament per a la plantilla policial, permetran augmentar la presència d'agents al carrer, amb els efectius que ara fan tasques administratives, socials i de difusió a les escoles. D'altra banda, la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert, celebrada aquest divendres, s'han passat comptes de les propostes de resolució d'aquesta àrea. Algunes mocions que s'han impulsat fan referència a la millora de la transparència, al pla d'equipaments cívics o a la creació d'una oficina municipal d'anàlisi de dades, entre d'altres. A mesura que s'acosta la convocatòria electoral del 26 de maig, la dels comicis municipals, les diferents formacions polítiques preparen el seu programa. Aquest és el cas de Terrassa en Comú, que ha decidit elaborar el seu programa electoral conjuntament amb la ciutadania. Terrassa en Comú elaborarà el seu programa electoral conjuntament amb la ciutadania. Aquest és l'objectiu del partit, que vol ser un instrument per tota aquella gent de Terrassa que vulgui construir idees de canvi a la ciutat. En aquest sentit, els comuns han organitzat la primera trobada presencial Terrassa en Futur, oberta a tothom i que ha comptat amb la participació de persones que s'incorporen per primera vegada al projecte. I avui ens hem trobat bàsicament per construir idees, construir quines són les idees, quins són els projectes, quines són les accions que necessita la ciutat per millorar en un futur. TEC considera primordial comptar amb els terrassencs i terrassenques per construir el seu programa electoral. Per aquest motiu, a la primera trobada, les persones assistents han pogut compartir la seva visió sobre diverses temàtiques, parlant d'una ciutat valenta, connectada o democràtica, entre d'altres. És imprescindible que el que necessita Terrassa ho decideixi la seva gent, la gent que viu a Terrassa, i que col·lectivament es construeixin quins són els projectes i quines són les prioritats per a aquesta ciutat. No entenc que hi pugui haver una altra manera d'elaborar una proposta de futur per a aquesta ciutat que no passi perquè la seva gent pugui decidir i pugui aportar les seves idees. Les trobades entre TEC i la ciutadania seran presencials i també online, ja que el partit compta amb l'eina digital Agora TEC, on tothom pot compartir les seves idees. El conseller Chakir El Homrani ha visitat Terrassa amb l'objectiu de conèixer els projectes socials que es desenvolupen a la ciutat. Acompanyat del portaveu d'Esquerra Republicana Més, Isaac Albert, el conseller s'ha deixat veure barris com ara la Maurina i Sant Pere Nord.
El conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Shakir El Homrani, ha visitat aquest divendres Terrassa per conèixer els projectes socials que s'estan desenvolupant a la ciutat, així com parlar amb els veïns i veïnes sobre les necessitats residencials. El Homrani ha conegut a prop els barris de la Maurina i Sant Pere Nord. Juntament amb el portaveu d'Esquerra Terrassa, Isaac Albert, ha fet una visita al casal de la gent gran de Sant Pere Nord, espai escollit per mantenir una reunió amb l'Associació de Veïns i Veïnes del barri i altres representants de la Comissió per les Residències Públiques de la Federació d'Associacions Veïnals de Terrassa. Així, el tema principal de la trobada ha estat la problemàtica de la manca de places públiques residencials a la ciutat. En aquest sentit, el conseller ha avançat al veïnat que es durà a terme la remodelació d'una planta sencera de la residència d'avis Torre Mossèn Homs. A més, també s'ha parlat de la possibilitat que Terrassa assumeixi la construcció d'una residència municipal sota el compromís del Departament de la Generalitat d'assegurar els recursos per fer-la funcionar. El Partit Popular vol lluitar contra el tràfic i el cultiu de droga en immobles ocupats. Denuncia el perill que suposa per al veïnat aquest tipus d'activitat delictiva i la connexió il·legal a la xarxa elèctrica. El grup municipal del Partit Popular vol que l'Ajuntament elabori un cens amb tots els immobles ocupats il·legalment a Terrassa. L'objectiu és detectar aquells on es cultiva o es trafica amb droga. El PP presentarà una proposta de resolució al ple de febrer sobre aquest tema. La formació també demana que es creï una comissió per redactar un protocol d'actuació en aquests casos i que es facin inspeccions per comprovar les condicions de salubritat i seguretat d'aquests pisos i poder precintar-los quan suposi un risc per al veïnat. Finalment, els populars proposen que l'Ajuntament s'aculli a la llei 5/2018 per desallotjar ràpida i eficaçment els ocupants il·legítims dels immobles de titularitat municipal i poder destinar-los a habitatge social. Y eso es contra lo que tenemos que luchar como ayuntamiento de la tercera ciudad de Cataluña. No podemos tolerar tener innumerables inmuebles en nuestra ciudad que se utilizan para fines delictivos y que causan molestias a decenas y decenas de vecinos de Terrassa. Creemos que son muchos los pisos y las viviendas ocupadas en nuestra ciudad que se utilizan para fines delictivos como el tráfico o el cultivo de drogas. La presentació de la moció s'ha fet aquest dilluns al matí al Raval de Montserrat, on ha coincidit amb la convocatòria del moviment per unes pensions dignes. Alguns dels seus integrants han increpat el regidor del PP, l'han acusat de mentir i li han recriminat el posicionament del seu partit respecte al pacte de Toledo. El PSC de Sant Cugat ha reunit el seu passat i present en un sopar per celebrar els seus 40 anys d'història. Tot plegat per reivindicar el paper del partit a l'hora de construir la ciutat. Quatre dècades de municipalisme reunits en una taula. D'aquesta manera, el PSC ha volgut retrobar el passat i el present de la formació. Ho ha fet en un sopar de partit aquest divendres, que ha reunit una cinquantena de personalitats vinculades al món municipal. Exregidors com Maria Sansa, Alba Roda i Ferran Villasenyor. També l'exalcalde de Barcelona, Jordi Hereu. Tot plegat per reivindicar el paper del partit a l'hora de construir la ciutat. Al llarg d'aquest temps hem anat explicant allò que hem anat construint. Tenim aquí el Joan Neto, ara ens ho explicava, un dels primers regidors que va entrar l'any 79 i que va contribuir a la pacificació del centre i a crear allò tan bàsic, era clavegueres, enllumenat, línies telefòniques, els primers serveis. El PSC ha estat un dels partits que més ha cregut en el municipalisme i, per tant, crec que el que avui fem i celebrem aquí, perquè el Pere Soler a mi m'ha convidat, és justament amb tots i cada un dels companys i companyes que al llarg de 40 anys han ajudat a transformar Sant Cugat, a vegades des del govern, a vegades des de l'oposició, però sempre amb aquest esperit de servei. També hi ha assistit la primera secretària de la Federació Vallès Oest, Ana Maria Martínez. La també alcaldessa de Rubí s'ha referit a les últimes declaracions de Carmela Fortuny sobre una possible ubicació de l'Hospital de Referència a Sant Cugat. Jo no coneixia que l'alcaldessa de Sant Cugat havia matitzat el que havia dit abans. Entenc que aquí algú s'ha colat una mica i a qui li toca ha dit, escolta, que jo no he dit això. La vetllada també ha volgut tenir un record cap als dos exalcaldes socialistes Àngel Casas i Oriol Nicolau. Primera marxa del moviment per unes pensions dignes per donar visibilitat a les seves accions. Més de 350 persones han participat avui en un recorregut que ha acabat davant la Casa Bauman.
El col·lectiu continua la seva lluita per defensar i potenciar el futur de les pensions. Després de més d'un any de mobilitzacions, el moviment per unes pensions dignes evoluciona. A partir d'ara, les concentracions dels dilluns davant l'Ajuntament s'alternaran amb marxes o sortides per diferents punts de la ciutat. Els responsables volen així donar més visibilitat a les seves accions de protesta i difondre encara més el seu missatge entre la ciutadania. Después de un año que hemos hecho, lo que he dicho, continuamente todos los lunes aquí, hemos hecho aparte de esto 4 manifestaciones y varios actos en los centros cívicos. Y creemos que la ciudadanía, a pesar del esfuerzo que estamos haciendo, no nos conoce aún lo suficiente. Y esto es una forma que vamos a llevar ahora a cabo cada 2 semanas, una sí y una no, de salir a distintos puntos de la ciudad. Així, un dilluns hi haurà concentració al Raval i a l'altra sortida. En aquesta primera hi han participat més de 350 persones i han anat fins a la Casa Bauman. El proper recorregut es decidirà dimarts en assemblea. El moviment creu que el Pacte de Toledo acaba de signar el seu certificat de defunció. García diu que les negociacions s'han trencat perquè Partit Popular, PSOE, Ciutadans, PDeCAT i PNB volien ampliar el càlcul de les pensions a tota la vida laboral, endarrerir una altra vegada l'edat de jubilació i fomentar els plans de pensions privades. El col·lectiu, que representa 34.000 jubilats i jubilades de la ciutat, continua la seva lluita per blindar les pensions i que aquestes pengin directament dels pressupostos generals de l'Estat, derogar les reformes de 2011 i 2013 i fixar la prestació mínima en 1.080 euros, entre altres coses. Passades les rebaixes d'hivern, ha arribat el torn perquè els comerciants hagin tret al carrer tots els estocs de productes que no havien venut en les setmanes anteriors. Ha estat en el ja habitual fora estocs d'hivern amb parades al carrer. Els comerços del centre de Terrassa han tret el seu gènere al carrer en el fora estocs d'hivern, que celebra enguany la seva 8a edició. El fora estocs és una bona oportunitat perquè les botigues surtin al carrer a oferir els últims productes de la temporada amb rebaixes i també per donar-se a conèixer a futurs compradors. Un dia, la veritat és que dinàmic, diferent i sobretot més important, que crees un flux molt important de gent i després dels teus clients o la gent de la ciutat o de les altres ciutats que venen aquí i t'ho agraeixen perquè trobes doncs, liquidacions, oportunitats amb el tema canalla, amb qualsevol aspecte que a vegades val molt la pena doncs, trobar el darrer, diguéssim, el remate último final. Gairebé una 20a de comerços han ocupat la plaça Vella amb carpes, des de botigues de roba fins a productes d'electrònica. Participar en Fuera Stop está muy bien porque la gente nueva conocerán la marca también. Un dia positiu, a més el temps ha acompanyat moltíssim, la gent ha sortit a passejar, jo crec que de moment factible i molt favorable. Se vende muy bien. Hoy día, por ejemplo, ha salido muy bien la venta. La gent es centra més aquí en el centre, en el local físicament la gent no circula, es queda més obstaculitzada aquí en el centre. Llavors fas més ventes i treballes més amb ganes, més amb il·lusió. Com una festa, vaja. Altres comerços han sortit al carrer habilitant una petita parada a les portes de les seves botigues. Aquest matí l'alcalde Alfredo Vega s'ha reunit amb la Junta Directiva i la presidenta de l'Associació Alba, Dolors Puig. Vega ha anat acompanyat de la tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Eva Candela, i el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. La reunió ha tingut lloc a la seu d'alcaldia i s'ha parlat sobre diversos temes d'interès per a l'entitat. Entre les tasques que porta a terme l'Associació Alba es troben la prevenció, l'orientació i el tractament de les addiccions. Terrassa ha celebrat 5 dies abans de la data oficial el Dia d'Andalusia. Ho ha fet amb la tradicional ofrena floral. De fet, aquesta jornada està fixada pel calendari el 28 de febrer. Commemora el dia de la celebració del referèndum sobre la iniciativa del procés autonòmic d'Andalusia de l'any 1980, que va donar autonomia plena a la comunitat andalusa.
Cada 28 de febrer se celebra el Dia d'Andalusia, una cita que també es commemora a Terrassa amb la tradicional ofrena floral al monument de la plaça d'Andalusia. La coordinadora d'entitats de cultura andalusa de Terrassa, que reuneix 14 entitats andaluses de la ciutat, és l'encarregada, juntament amb la Federació d'Entitats de Cultura Andaluses a Catalunya, d'organitzar els actes de commemoració. Hoy es la ofrenda, mañana domingo hacemos una misa rociera en la Catedral de Terrassa y después el sábado y el domingo siguiente diferentes actos, que esto ya lo hacemos en Los Vellos y lo hacemos con la Federación de Entidades Culturales Andaluzas de Cataluña. A Terrassa hi ha més de 20.000 andalusos i andaluses que, tot i estar lluny de la seva terra, se senten orgullosos de celebrar el Dia d'Andalusia a Terrassa. La nostàlgia de estar aquí y tan lejos de allá, pero nos consideramos ya terrassenses, y entonces tenemos, como hay una canción que dice, tenemos el corazón partido con Terrassa, con Cataluña y con Andalucía. Durant l'acte s'ha recordat Antonio Merino, president de la coordinadora, que no ha pogut assistir a l'acte per problemes de salut. En futbol, a la tercera divisió, el Terrassa no passava de l'empat a 0 en el seu desplaçament al Nou Sardenya, a Barcelona, davant l'històric a Europa. Ha estat el tercer partit consecutiu que el Terrassa no marca. El Terrassa Futbol Club torna a sumar després de dues derrotes. Ho fa amb un punt, l'aconseguit davant de l'Europa, el Nou Sardenya, en un partit que ha acabat sense gols però que ha estat força entretingut a les dues àrees. A la primera part hi ha hagut més intercanvi de cops. Nils Puchades ha tingut l'ocasió més clara per al Terrassa, amb un xut que ha marxat a l'esquerra de la porteria defensada per Priego. A l'altra banda del camp, Ortega també s'ha hagut de remengar per aturar els atacs agressiencs. L'Europa ha demanat penal per aquesta caiguda de Jordi Martínez dins l'àrea. El Terrassa ha respost amb un xut de falta sense perill. A la segona part, l'Europa s'ha volcat més a la porteria terrassenca. La millor ocasió per als de Cristian García ha estat aquest cop de cap de Carreón, que ha marxat per sobre el travesser. Els locals, mentrestant, ho provaven amb xuts de llarga distància i de més a prop, que han requerit la intervenció d'Ortega. El Terrassa s'ha endut un bon ensurt als últims minuts. Primer, amb una doble ocasió de l'Europa, que s'estavella el pal i el travesser, i tot seguit amb una pilota morta dins l'àrea petita que salva la defensa. Per tot plegat, Cristian García ha donat per bo l'empat final. Las últimas 10 minutos donde nos hicieron dos palos y la última jugada, pues uno se va contento con el punto conseguido, más allá de que la primera parte estuvo más igualado, más transiciones, tuvimos alguna de Nils, ellos también tuvieron algún acercamiento. Luego tuvimos una de Jorge, que es la única que hemos tenido en la segunda parte. Ellos han dominado mejor el espacio del campo y han tenido a balón parado, donde nosotros sufrimos, pues han tenido el partido. Y bueno, al final un día te sonríe la suerte y otros días no, hoy no se nos ha sonreído, veníamos de una dinámica mala, dos partidos y todo lo que sea sumar es positivo. Tot i sumar un punt dels últims 9, el Terrassa encara es manté quart en zona de play-off, però l'Horta, cinquè, ja només és a un punt. Per la seva banda, el centre parroquial Sant Cristòfol feia un pas de gegant per gairebé confirmar que la propera temporada continuarà la tercera divisió. Aquest diumenge s'imposava a domicili al camp del Castelldefels per 0-2. El Sant Cristòfol ha aconseguit una victòria molt important de cara a assolir l'objectiu de la temporada, la permanència. Els parroquials s'han refet de l'última golejada en caixa de casa i han guanyat a domicili un rival de la zona baixa, el Castelldefels. La banda esquerra de l'atac és per on els Oliver Vallabriga s'han apropat més a la porteria rival i per on ha arribat el primer gol terrassenc. Brian centra per baix i Víctor Morales remata sol al segon pal. El 0-1 ha donat tranquil·litat al Sant Cristòfol, que veia com el Castelldefels no creava oportunitats de perill serioses. Les entrades a l'àrea dels locals no trobaven rematades clares. Poc abans del descans, els de Can Anglada feien el segon. Marc Vilajosana rep una assistència en el límit del fora de joc i sol davant del porter defineix amb un xut creuat. A la segona part, el Castelldefels ha buscat un gol que el fes entrar en el partit, però s'ha trobat un Sant Cristòfol molt ben plantat que ha donat poques opcions a la remuntada. Al final, el marcador s'ha quedat amb el 0-2. Muy difícil, la verdad que da mucho mérito lo que estamos haciendo. Venir aquí, un rival directo, un duelo importante, venimos de perder 0-5 en casa, nos levantamos, seguimos, sumamos 3 puntos importantes y bueno, contentos. Amb aquesta victòria, el Sant Cristòfol té la permanència a tocar i la podria certificar les properes setmanes. És 11è, a 14 punts ja de la zona de descens.
Aquest dissabte es tancava la 13a jornada de la Divisió d'Honor Masculina d'Hoquei sobre Herba. És una competició que ara es torna a aturar fins a meitat de mes, del mes de març, a causa dels compromisos de la selecció espanyola a la Pro League. D'aquesta darrera jornada destaca el derbi jugat a Can Sales entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa, amb victòria pels locals. Triomf de l'Atlètic Terrassa en el derbi local davant del Club Deportiu Terrassa pel resultat de 5-2. Aquesta victòria situa els de Can Sales en la segona plaça de la classificació. De seguida el partit es va decantar pels locals, quan Santi anotava en una jugada de penal córner. Un gol que tindria continuïtat amb un de segon, just al límit del descans, obra de Santi Ibáñez. A la represa, Oriol Pere Miquel, també des del penal, encarrilava la victòria local amb el 3-0. Però només en dos minuts, Pere Font i Oriol Garreta escurçaven diferències en el marcador. Tot i els intents d'aconseguir l'empat, l'Atlètic trencava les aspiracions del Club Deportiu Terrassa amb gols de Joan Tarrés i Quim Malgosa, que ho posaven el 5-2 definitiu al marcador. La primera part l'equip ha estat molt, molt sòlid, i sí que és veritat que el tercer quart ens ha ficat 3-0, dues jugades molt puntuals que tampoc tens la sensació de que estiguis, no, patint, i han ficat el Terrassa dintre del partit, i jo crec que saber patir, no? Ho hem fet molt bé, i hem seguit aguantat aquests 5 minuts que ens han ficat 3-2 i un penal per l'empat, i crec que l'equip ho ha tirat endavant, i molt orgullós de tot l'equip, i ara descansar, que ja toca. Jo crec que hem demostrat que podem jugar, el problema és fer-ho tot el partit. Jo crec que la primera part, perquè estàvem dormits o perquè no estàvem ficats en el partit i ells ens han dominat, també ens han fet un gol de rebot, no sé, rebot, també els han anul·lat un gol a ells, o sigui, però senzillament no estàvem. Jo crec que el tercer quart després hem reaccionat, hem sabut jugar, hem atacat, hem defensat bé, ens hem mogut com a equip, i després no pots desconnectar, ja, al final no pots regalar equip, no pots regalar jugades, no pots regalar gols, i més contra equips potents. Els de les Pedritxes són sisens a la classificació amb 15 punts, mentre que l'Atlètic, segon, té 28 punts a 4 del líder, el Polo, que empatava a un gol en el seu desplaçament a Madrid, on jugava contra el Club de Campo. Per la seva banda, el júnior superava la Gara per 4-2, la qual cosa confirma una segona volta excel·lent per l'equip de Sant Cugat, que ara és tercer, igualat precisament a punts amb el conjunt del Pla del Bonaire. La segona volta de la Lliga Iberdrola ha arrencat amb un Club de Campo més líder al incrementar la seva distància respecte a les perseguidores. També teníem un derbi local que va acabar amb empat a dos gols entre Atlètic i Club Deportiu Terrassa. Idèntic marcador en el partit que va jugar la Gara al camp del Polo. L'Atlètic Terrassa i el Club Deportiu Terrassa han empatat a dos gols en el derbi femení de la Lliga Iberdrola. Un duel molt atractiu, on les vermelles es van avançar per partida doble en el marcador. Júlia Estrapato inaugurava el marcador i, posteriorment, una acció espectacular de Clara Icart feia el 0-2 després de sortejar diverses rivals. Amb el partit molt complicat, l'Atlètic es volcava per escurçar distàncies. Ciro Franquema posava l'1-2, mentre que la debutant Groen marcava l'empat a 2 definitiu, salvant un punt per les de Can Sales. L'equip de les Pedritxes és ara sisè a la classificació amb 7 punts, un més que l'Atlètic, que és setè d'una competició liderada pel Club de Campo amb 28 punts. Hem tingut caràcter, a l'últim quart els he dit que tinguessin paciència, perquè som un equip ara mateix que som perillosos, tenim la capacitat de generar moltes oportunitats, i al final amb paciència i amb molta dosi de coratge hem aconseguit aixecar-ho, i amb ocasions encara per emportar-nos la victòria, vull dir que bé, molt content. Tres quarts molt bons, ens hem posat 2-0, a l'últim quart ens ha faltat potser aquella, no sé si ambició o aquella petita passa endavant per poder-ho sentenciar. L'Atlètic també ha apretat, l'Atlètic també ens ha jugat, i quan s'han posat 2-1, doncs amb la pressió de jugar també al seu camp, doncs ens hem fet un pas enrere, i l'empat, doncs mira, al final és el que marca és el resultat, però ens anem amb bones sensacions del tema dels tres primers quarts. 2-2, idèntic resultat també entre el Polo i el Club Agara. Tot i avançar-se, les barcelonines, amb un gol de Marlí Esberbruguen, les ratllades li donaven la volta al marcador, amb sengles gols de Maria Tost i Andrew Wilson. El Polo, però, rescatava a l'últim moment un punt a l'empatada a Esberbruguen des del punt d'estroc. La Gara és penúltim amb 6 punts. Jugadors de màxim nivell d'hoquei i esportistes amb discapacitat intel·lectual han compartit aquest diumenge un entrenament inclusiu a l'Estadi Federatiu de Terrassa. Una vintena de jugadors experts d'hoquei han compartit un entrenament tècnic a jugadors de la Lliga BBVA Hockey Plus,
on participen persones amb discapacitat intel·lectual. Després de l'èxit de la temporada passada, el Clínic BBVA Hockey Plus ha celebrat la seva segona edició a l'Estadi Municipal de Hockey Martí Colomer de Terrassa. Es tracta d'un entrenament inclusiu de hockey organitzat per FUPAR Fundació, Línia 22 Hockey Club, Hockey per Terrassa i la Federació Catalana de Hockey. La trobada esportiva té com a objectiu que una vintena de jugadors experts de hockey imparteixin un entrenament tècnic a una cinquantena de jugadors i jugadores de la Lliga BBVA Hockey Plus, on participen persones amb discapacitat intel·lectual. Pensa que aquí, per exemple, tenim jugadors olímpics, tenim jugadors internacionals, tenim els primers jugadors de cada club. I això vol dir que acaben empatitzant i acaben sentint-se com uns jugadors molt reconeguts. Creiem que també és per l'autoestima seva, té molt a veure. Els hi fan molt cas i, de fet, tècnicament, són els millors per poder ensenyar. L'activitat central de la jornada ha consistit en un circuit tancat d'exercicis de perfeccionament que els jugadors de Hockey Plus d'arreu de Catalunya han compartit amb els seus entrenadors habituals i amb jugadors experts de divisió d'honor. Viendo un poquito de técnicas nuevas, de habilidad, de conducción, de shootouts, y lo más importante es que los chicos la pasen bien y que vengan y hagan relación con chicos de otros clubes. Se disfruta minuto a minuto, son jugadores que lo disfrutan como nadie. La Lliga BBVA Hockey Plus és la primera competició regular a Catalunya entre equips de hockey herba formats per persones amb discapacitat intel·lectual. Aquesta és la tercera temporada des de la seva posada en marxa. Valldoreix ha reunit 145 nens i nenes que han gaudit de l'atletisme en la 12a edició del campionat comarcal Jugant a l'atletisme. Tot plegat per poder comprovar que l'atletisme escolar de Sant Cugat continua en un bon estat de forma. Es miren, però de moment no es toquen. Són les copes de la 12a edició del campionat comarcal Jugant a l'atletisme, un campionat que ha reunit 145 joves atletes al pavelló de Valldoreix. D'aquí n'han sortit 4 escoles en nois i 4 en noies que representaran els seus centres al campionat de Catalunya i, posteriorment, a l'estatal. Això, però, passa a un segon pla perquè qui guanya una vegada més és la salut de l'atletisme escolar de la ciutat de Sant Cugat. De mica en mica, la taca d'oli se va ampliant, no? I aquí, doncs, s'ha d'agrair molt als professors, les escoles, als entrenadors, que posa l'Homet, als pares i mares, i sobretot la il·lusió que posen els nostres nens i nenes. Proves de salt lateral a peu junts, cursa de relleus, llançament de pilota medicinal o la javelina són algunes de les modalitats en què han participat els joves atletes. Que no es ve amb l'atletisme, simple, és que té relació com amb l'atletisme, les proves de córrer, però quan vas a fer l'atletisme no es fa això. La més m'agrada és javelot, clar. Doncs perquè se'm dóna bé i, no sé, m'agrada tirar coses. De nou, l'atletisme escolar de Sant Cugat ha demostrat que està en un magnífic estat de forma. Doncs amb atletisme escolar tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Tornem demà a la mateixa hora. Bona tarda.